I en matèria econòmica, la construcció d'habitatges nous, tant unifamiliars com plurifamiliars, va caure el 2020 a Mallorca més d'un 15%. Al polígon de Llevant de Palma trobam una de les comptades promocions de plurifamiliars que s'estan construint ara a Mallorca. 2020 s'ha tancat amb una caiguda de més de 15 punts en habitatges visats respecte a 2019, un any, també s'ha de dir, en què es va construir molt. El Col·legi d'Arquitectes Tècnics atribueix la davallada a la incertesa econòmica derivada de la pandèmia, que se suma a la manca endèmica de sòl urbanitzable. Creuen que 2021 serà encara pitjor. Yo me temo que el año 2021, y en vista de que la crisis sanitaria no parece que se vaya a resolver inmediatamente, sino que todavía va a tener este recorrido por lo menos hasta el verano, se habla de hasta después del verano, me temo que esta caída va a ser más pronunciada. Ojalá, nos gustaría equivocarnos, pero temo que va a ser más pronunciada. La recepta dels arquitectes tècnics per pal·liar la crisi, eliminar burocràcia. Demanen que es fomentin les anomenades declaracions responsables per a obres de reforma i rehabilitació en sòl urbà. S'adona, diguéssim, per sentat que aquella documentació que ve acompanyada d'un projecte, visada per un col·legi professional, és vàlida i l'actuació pot començar. Sense perjudici que de cara al final d'aquesta actuació se comprovi que efectivament tot allò s'ha duit a terme. Hem de ser pragmàtics i hem d'intentar que no se formi, no que no se formi, és que l'Estat ja està format. Tenim un tap administratiu amb determinats ajuntaments de mils d'expedients damunt la taula. L'idil·li entre construcció i hoteleria també s'ha trencat l'any de la pandèmia. El 2020 només s'ha construït un hotel nou a Mallorca i les obres de reforma en planta hotelera han caigut un 30%.